Buenas tardes, bona tarda. Estamos a la rueda de prensa y el turno. ¿Teniu micros? Sí, Xavi. Hola, Michel. Aquí, Xavi Soler, de Catalunya Ràdio. T'has queixat, bé, queixat no, has explicat durant la temporada molts cops que us faltava zona 3, donar algun punt més. El partit d'avui és un exemple d'això? Sí, lo hem vist, sobretot la primera part. La segona també, però la sensació de la primera part és de superioritat i poca finalització de l'equip. Hem mirat poc al gol en situacions que hem de fer-lo més. Aquest tipus de partits hem de saber que necessiten ser capaços de generar més ocasions, perquè el joc penso que han estat millor que el rival i que no han pogut pressionar a nosaltres i tinc la sensació que ens hem quedat sense donar una mica més en zona 3, que és una de les parts més importants del joc en les àrees. Miquel. Hola, Michel. Miquel Agut de RAC1. Miquel. M'agradaria saber si tens la sensació, per tant, com d'una oportunitat perduda, desaprofitada, per allunyar-vos de baix i tenir un punt més de tranquil·litat. I no sé si, sent l'últim partit amb el mercat obert, si el partit d'avui et canvia una mica la perspectiva de mercat o no? Hem perdut una oportunitat perquè cada partit és molt important. I avui ho era. Ja l'he dit, no definitiu, però sí, és un partit molt important. Era un partit molt important per nosaltres, per ells també. I no, el mercat està obert, però la sensació que tenim és que millora la plantilla. En les circumstàncies que tenim és difícil, veurem, no ho sé. Però en aquesta plantilla hem de finalitzar més i he de trobar les sensacions de juntar jugadors que siguin capaços de mirar a porteria rival o aquest jugador que no té aquesta característica, entrenar-lo per mirar més a porteria, perquè hem xutat molt poc per el domini que ha tingut l'equip. Bona tarda, Michel Arnau, deia esportiu. No sé què ha passat més, si la primera meitat que no s'ha acabat de concretar o la segona meitat que s'ha topat amb un bloc baix d'Oviedo. No sé què ha pesat més a l'equip. Merci. No, les dues. La sensació és que hem controlat el partit, perquè hi ha partits que ens costa més fer ocasions, però el rival dona la sensació que es pot fer mal, però avui la sensació era de control, però sense zona 3, que és molt important, i ells han tingut una ocasió en una pilota parada i el gol, només. Però nosaltres tampoc hem fet moltes ocasions, penso que una més o menys clara, la de Banat, però la sensació és de fer poc per guanyar el partit quan estàs controlant el joc. És difícil d'explicar, però així és. Marc. Hola, Michel. Bona tarda. Marc Brugués, del Diari de Girona. No sé si aquesta derrota suposa una frenada en sec en aquesta reacció que havia agafat l'equip, amb l'atmosfera positiva que hi havia amb l'arribada dels nous fitxatges, i és una mica de dosi de realitat que costarà més del que poder la gent es podia pensar arran d'aquests bons resultats. L'atmosfera de fora no la podem controlar nosaltres. A la mateix que l'Oviedo, nosaltres lluitarem per fer 42 punts. Penso que en aquests punts arribarem a l'objectiu més important del club, que és continuar en primera divisió. La resta no podem fer més. Si la gent pensa que és fàcil guanyar partits en primera, nosaltres tenim clar que no. És molt difícil i molt complicat. El que hem fet fins ara és donar la volta a una situació molt difícil i molt complicada, però hem de continuar. I necessitem fer 42 punts.
Si no, estarem lluitant per 10 equips estan en la mateixa situació que nosaltres. Necessitem guanyar i arribar a 42. I després veurem si tenim temps per fer alguna cosa més, però la sensació és de lluitar per continuar en primera. Hola, mister, ¿qué tal? Joaquín Alonso de la Nueva España. ¿Qué diferencias encuentras con el Oviedo de la primera vuelta al Oviedo que viste hoy? Bueno, quizás en las situaciones de presión he visto un Oviedo más agresivo, pero nos costó más allí que aquí. Allí sí que la sensación hasta el 1-2 era que el Oviedo se iba a llevar el partido. Después del 1-2 sí que tuvimos 15-20 minutos muy buenos, que le dimos la vuelta y el Oviedo nos empató al final. Y hoy no he tenido la sensación de que el Oviedo estuviera por encima de nosotros en ningún momento. En ningún momento. Defendieron bien, presionaron bien, estuvieron bien, pero el control del partido fue nuestro, esa es la sensación que tengo, aunque es verdad que las ocasiones claras, yo creo que hay una por cada lado y ellos han metido y nosotros no, y ya está. Bueno, el Oviedo viene haciendo las cosas bien últimamente, sin ganar, pero tenían esta sensación de que estaban trabajando bien. Sabíamos que era un partido difícil, complicado. Aquí el Betis, el Celta no han ganado, o sea, no es fácil. Pero también teníamos la confianza de hacer un buen partido y hemos hecho un buen partido en juego, pero no en las áreas, sobre todo en la rival, que es donde tienes que hacer daño. Sí. ¿Qué tal, mister Pablo Fernández de la Voz de Asturias? Quería preguntarte por Santi Cazorla. No sé cómo has visto su entrada al partido, si te esperabas que fuese a jugar después de llevar tantos partidos sin contar, y cómo valoras un poco su temporada. Creo que jugaste contra él a principios de los 2000, coincidisteis, no sé cómo lo ves en general. Bueno, es un jugador, el talento ese no se pierde, evidentemente pues un jugador que lleva tantos años al más alto nivel, pues siempre que le ves en el campo te alegras y es un jugador que nos ha hecho disfrutar mucho a nivel de clubs y a nivel de selección, así que nada, le he visto bien. Es claro que me esperaba que pudiera jugar porque es un jugador que a lo mejor las piernas ya no le van tan rápido, pero la cabeza le sigue yendo igual de rápido porque lo tiene y nada, felicitarle porque tiene esa ambición, esa ilusión de seguir jugando. Nosotros tenemos a Stuani en las mismas circunstancias y son jugadores que marcan mucho el nivel de profesionalidad y de rendimiento de los equipos y son dos ejemplos muy claros de lo que es ser un futbolista profesional y de nivel. Sí, la última, por favor. Hola, mister Chisco García, de Onda Cero. Hola. Vivieron en el inicio de la temporada una situación complicada en las primeras jornadas que se vieron abajo, han sido capaces de darle la vuelta. ¿Cree que un equipo como el Oviedo tiene todavía tiempo y posibilidades o material suficiente como para dársela? Sobre todo porque me pareció entenderle que fija la permanencia en 42 puntos y parecen una barbaridad para un equipo que tiene 16. Bueno, pero si tiempo hay, 17 jornadas quedan, son muchas. Y ganar 3 partidos seguidos te meten en la pelea. La dificultad está en engancharte. La dificultad está en engancharte de no ser capaz de ponerte a 2, 3, 4 puntos de una situación de poder respirar y decir, con un partido más nos metemos en la pelea. Bueno, sí que todos tenemos las mismas posibilidades, hay que ir, la dificultad está en cada partido y hay que ir ganando, hay que ir trabajando y luchando cada punto que consigues. Todos los equipos tenemos yo no veo a ningún equipo fuera de la competición ahora mismo. Todos los equipos están compitiendo y veo la dificultad de los 42 puntos por eso. Porque no hay rival fácil y no hay un rival que veas que ha bajado los brazos. Sí, pues gracias a todos, gracias al Oviedo por el trato. Buenas tardes. Buenas tardes.